Bien, el tiempo se invierte. Y Menos nada. mal que están estas cositas que si no. Hay unas horas para salir, ¿no? Más o menos. Vosotros podéis salir un poco. Quiero verte ya. Ojalá y yo. Són marit i muller des del 10 de març, però no es veuen cara a cara des de 6 dies després, quan es van suprimir les comunicacions a les presons per l'estat d'alarma. Es van casar i es van suspendre les visites pel confinament. La seva va ser una de les últimes bodes que s'han celebrat aquest any dins un centre penitenciari i nosaltres vam ser-hi. Jenny, ¿es la niña o la madre? La dos. Y bueno, con muchos nervios y ganas de entrar. Com a convidats a un casament a la presó, només hi pot anar la família propera. Es permet dur una càmera digital per fer fotos de la boda, però els mòbils aquí estan prohibits. I abans de la cerimònia és obligat passar pel control de seguretat. Normalmente cuando pita es habitual porque traen cosas metálicas, lo que son los zapatos, pendientes, anillos, collares. Mentre ells s'acaben de preparar, cal entrar a les galeries de quatre camins per anar a buscar el nuvi al seu mòdul. Dios, qué guapo, por favor, por favor. Enfortir els vincles amb l'exterior i tenir un projecte fora, en aquest cas el matrimoni, pot suposar una eina de reinserció. Formar una família, como aquel que dice, yo que sí, salir d'aquí. I per això, sempre que algú es vol casar, li faciliten fer-ho. L'entrada a presó d'un intern o una interna és un parèntesi en la seva vida, però és un parèntesi que nosaltres hem d'aprofitar, orientat doncs, a millorar la conducta dels interns i les internes. Tant de bo et pogués dir en aquests moments, doncs mira, el mes que ve segur que celebrarem casaments, espero que pugui ser així. Si hi ha finestres, la gent entén que el que hi ha aquí dintre no són monstres, ni dimonis, ni... són persones, vull dir, homes i dones, com nosaltres. Que lo he conocido ahora más y me he enamorado, sí, pero el corazón grande lo ha tenido siempre. Este año que viene empieza a salir de permiso, los primeros permisos, después de 4 años. Pues hay que hacer las cosas bien, ¿no? I per celebrar-ho, els nuvis es poden gastar com a molt 200 euros en el convit, tot i que aquí no trien el menú de noces. Els familiars no poden entrar res de menjar, eh? Tot s'ha de comprar des del centre. Ha sigut un professional del centre el que l'ha anat a comprar, eh? El convit d'aquest casament és un pica-pica amb gambes, embotits i fins i tot pastís de noces. El que no hi haurà segur és ni copa, ni cava, ni puros, perquè el reglament de presons prohibeix tant l'alcohol com el tabac. Però el millor regal per als nuvis és el temps extra que poden passar junts aquell dia. Com que no pot sortir a l'exterior i a gaudir de la noche de bodas, doncs es fan aquí 5 hores de vis-a-vis. I després d'11 setmanes de veure's només per una pantalla, aquest matrimoni espera que el desconfinament arribi aviat també a les presons i es puguin retrobar, encara que sigui, uns minuts. Begoña Grigelmo Miguel, TV3, Centre Penitenciari de Quatre Camins.